Estimats amics i amigues, amb esperança i estimant, l'alegria és possible. Quan patim un ambient de crispació en les relacions humanes i institucionals, quan ens està afectant una guerra en repercussió mundial com succeeix a Ucraïna i altres països assotats per múltiples violències, signe evident que no respecten els drets humans, quan entre nosaltres s'accentua la violència domèstica i de gènere i augmenten diàriament els suïcidis entre la població més jove, és lògic que ens demanem si amb aquestes circumstàncies actuals l'alegria és possible. Hi ha uns comportaments personals i socials que certament no ens ho posen fàcil. Com pot néixer l'alegria en el cor humà i de la societat i quina transformació necessària per viure-la i mantenir-la? Els cristians tenim resposta quan podem convertir en proposta allò que rebem de la paraula de Déu. La paraula de Déu mos la dona i sempre mos obre un horitzó sorprenent, com quan, també en temps convulsos, Isaïes diu que la terra eixuta i el desert estan de festa, d'alegria l'estepa floreix, la seva florida s'esbadella com l'iris, s'engalana i crida de goig. O com quan Sant Pau diu: viviu sempre contents en el Senyor, vos ho repetesc, viviu contents. O com quan Jesús, després de conversar amb els seus seguidors, els diu: vos he dit tot això perquè la meva alegria sigui també la vostra i la vostra alegria sigui completa. I ho fa amb la convicció d'arribar a dir-los un altre moment: la vostra alegria ningú no vos la prendrà. Estem davant, per tant, d'una proposta o la proposta d'una alegria certament especial, original, que mos ve com un regal anticipat i amb una raó de fe. El Senyor és a prop. Així i tot, l'experiència mos mostra que els camins que condueixen a la verdadera alegria no són sempre els que mos proposam, tot i que estiguin carregats de bones intencions i cerquem en ells la felicitat. Hi ha una alegria superficial que té preu en els mercats del consum i de la diversió. També hi ha una alegria conquerida, la que corona un esforç i és recompensada. Hi ha l'alegria cultivada que surt del propi interior de cadascú, la que proporciona amistat, honradesa, lleialtat, humilitat, servei, admiració. Admiració per les meravelles de la creació, per la vida, la família, un ideal aconseguit i tantes altres experiències humanes i espirituals gratificants que vivim cada dia. Com a creients, hem de saber que existeix, sobretot, però, una alegria regalada, gratuïta, profunda, sincera, compassiva, oberta, contagiosa, solidària, compartida i inesgotable. Aquesta alegria és fruit de l'Esperit. Aquesta alegria prové de Déu. I com Maria, la mare de Jesús, podem dir: el meu Esperit celebra Déu que em salva. L'esperança en el Déu que ha posat tota la seva confiança en ella ara esdevé causa d'alegria en el camí cap a Nadal. A nosaltres ens toca viure-ho i ens toca anunciar-ho sempre amb el testimoni de l'alegria.